Benvinguts i benvingudes a Fórmula Gol. Avui parlarem de l'actualitat del Barça, les dues derrotes del Girona a la Lliga i la victòria de l'Espanyol, que es consolida en llocs de play-off. A més, la temporada Fórmula 1 ja ha començat, amb els tests de pretemporada. I per últim tindrem de tornada al gran xoc. Així que no us diré que Marc Felipe presentarà els nostres tertulians perquè avui no és, sinó que ho faré jo, amb Ivan Sevilla aquí al capdavant de la gestió de Fórmula Gol. En primer de tot tindrem a Arnau Conillera, al nostre esquerra. Bones, Arnau. Bones. Amb Roger Pujol. Hola. Pol Martínez. Aquí estem un dia més. I amb Héctor Ligero, aquí, com estàs? El nostre convidat, bé, molt bé. Que és el nostre fan número 1 d'Alonso, la 33. Molt bé. Doncs avui parlarem del Barça, de l'Espanyol, del Girona i de tot, així que comencem. Doncs sí, com ja he dit, parlarem del Barça, de la victòria contra el Celta, l'empat contra el Nàpols a la Champions, les derrotes del Girona contra el Madrid i l'Atlètic i la victòria de l'Espanyol contra el Mirandés. Repassarem tota l'actualitat en format més breu, més destacat i més clar. Així que comencem pel Barça, sobre la victòria del Celta i l'empat al Nàpols. Victòria del Barça el passat cap de setmana a Vigo contra el Celta 1-2 i victòria i dimecres empat contra el Nàpols a la Champions 1-1. Pol Martínez, que ens portes avui de novetats, expectatives, explicacions de l'última setmana? Home, jo he vist un molt bon Barça, sobretot contra el Nàpols. Contra el Celta sí que va ser un Barça més adormit. Jo crec que es van reservar per jugar bé contra el Nàpols, com es va poder comprovar. Contra el Celta, la suposada polèmica que hi ha, segons les normes, òbviament no hi ha polèmica. Un cop més el Chiringuito ha fet de les seves. Tenim aquí a Raül, que creu que és un atraco. Si vols vindre, Raül, a discutir sobre per què un porter que està un metre avançat no s'ha de repetir el penalti, vens i ho argumentes. No? Vale, perfecte, llavors seguim. No s'atreveix. Voleu afegir alguna més, vosaltres, o què? El Barça fa un partit nefast contra el Celta nefast. I contra el Nàpols fa un partit seriós. Més que un partit bo, fa un partit... És un partit bo, però fa un partit molt seriós i que a mesura que avançava el temps, el Barça cada vegada anava menys, suposadament per la qüestió física, que els jugadors no arriben al final de partit, perquè... S'haurien d'haver fet canvis, no? Es podrien haver fet canvis abans, però hi ha es comença el partit molt bé, els primers 15 minuts o 20 minuts són els millors de tota la temporada, amb diferència, no sé què opineu vosaltres. Inclús 30, Sí, i llavors, al final de la primera part ja se li comença a fer llarg, el Barça finalment aconsegueix marcar el gol a l'inici de la segona meitat, ja a l'hora de partit justa, i a partir d'allà aguanta força bé, que és l'assignatura que tenia pendent el Barça, que era aguantar després de que rebés un gol, i al cap de 10 minuts de rebre el gol encaixa el gol i veiem que a partir del gol el Barça cau en picat a conseqüència de, com deia... Bueno, el Nàpols va saber fer els canvis quan tocava i el Barça no. Sí, però també el fet de no tindre... El Barça a la primera part va defensar molt tenir la pilota i a la segona part es va oblidar de tenir la pilota i feia molts atacs curts. En canvi, a la primera part tots els atacs eren molt llargs. Una victòria contra el Celta que va estar destacada per la polèmica del gol de Lewandowski de penal. Bueno, com ja he comentat fa un moment, no hi ha polèmica. Penaltino. Sí, però diuen que... Com que penaltito? Però si li fot una patada... Penaltito. Per favor. Penaltito claríssim. És aquests que aspiren aquesta temporada. El perico, tenia que dir un perico. Roger, ets perico, tio. No. Home, Digue-li, Héctor, digue-li. No tens autoritat per parlar del Barça. Vinga. Només has estat a segona divisió. discutir aquell penal, no sé. No trobo que s'hagi de discutir, jo crec que era un penal clar. Similar a Topuria als seus punyetazos, pues una patadeta d'aquestes podria ser Topuria, no? Sí, pot ser. Tranquil·lament. Nivell d'això, saps? Llavors, no sé, estan jugant a futbol, no a boxeo. Però caldrà veure també quina versió del Barça hi haurà aquest cap de setmana contra el Getafe, Perquè... allà sí que hi haurà boxeo. però s'ha de veure quina serà la versió del Barça pel simple fet de ve d'un partit molt dolent a Lliga, fa un partit acceptable i bo a Champions,
Fins al minut 75, perquè quan marquen el gol Sí, que marquen no el fan gol. res. Tot i que al final el partit acaba amb un xut de, diré que és Gundogan que marxa super A prop, sí. a prop del pal, del porter, i el Barça podia haver ficat l'1-2 allà i se n'hagués anat amb avantatge cap a Montjuïc. Però al final... Bueno, Però jo trobo que Una mala sort. pel nivell que tenia el Nàpols, que anava a novel·la Lliga Italiana, jo m'esperava una mica més del Barça. En plan, que al minut 20-30 ja hagués marcat. Home, venien de canviar d'entrenador dos dies abans del partit. Les ocasions les va tenir el Barça per No, marcar ja, perquè ja et dic que abans del estem a la minut. sort i ja està. Tens una o sigui. mica de punteria I fots 3 gols ahir, Fots 4. o sigui. Però és com que ha estat molt igualat la primera eliminatòria de tots els equips de la Sí, és que Champions. no hi ha un equip que l'hagi resolt. En plan, Bueno, només el sí, City. El sí, City No, sí. però és que el City ha fet un 1-3. O millor, per Sí, exemple... però- Sí, Jugant el al City camp. jo crec que patirà molt, la Sí, tornada. el City l'ha resolt, però és que la resta de partits el Madrid va guanyar d'un, la Lazio va I guanyar robant. d'un contra el Bayern, l'Inter va guanyar d'un, Va guanyar l'Oporto. ahir. L'Arsenal va perdre ahir l'Oporto contra va guanyar l'Oporto. a l'últim Contra minut, amb l'últim gol, i llavors el Nàpols contra el Barça empaten, el Dortmund contra el PSV empaten, i el que poder veig més decidida, però que també s'haurà de veure a la tornada, serà el PSG Real Societat. Sí, també. Bueno, que això jugant també a està Noeta, definit. cuidao. Està definit. Però, Oh, és a dir, jugant a Noeta... i ha sigut molt igualat aquests vuitens de final, els trobo molt igualats. Remira. Que ja el Barça jugarà el 12 de març, el partit de tornar contra el Nàpols, que passarà primer contra el Getafe, el dia 24, després contra l'Atlètic a Sant Mamés i després contra el Mallorca a casa. Que jo crec que l'equip de Xavi canviarà la forma de jugar i tot per encarrilar l'eliminatòria i jugar d'una altra manera per passar a quarts de final. No sé què penseu a nivell de tàctica, perquè ahir es va veure molt superat quan van ficar el gol a l'Osimhen. Si no, ho passaran malament L'Introm ho va fer bé. Jo crec que si el Barça planteja el mateix partit, Ja, si tens encert els primers... És a dir, aquest partit és el típic partit que si les 4 accions que va tindre el Barça a l'inici clares en marques una o dos, remates el partit ja i el Nàpols hagués anat avall i el Barça hagués sigut el domini molt més clar. Faltarà veure com el Barça acaba de tancar el partit perquè sembla que últimament només marca gols Lewandowski i crea oportunitats Lamine i Gundogan, que estava molt bé últimament. I ja està. Però el que li falta al Barça és gol. Lewandowski marcava és que no- molt, però... Sí, ara està tornant a marcar i Però clar, donant gols el problema és importants. que només marca Lewandowski. Ataquem amb 3 jugadors, o sigui, així és impossible guanyar partits. Ja. Bueno, ara que torna Joao, si torna Sí. enxufat... Tornarà Ferran també, sí, és torna veritat. Rafinha. I el que també s'ha de dir és que el Barça, el partit contra el Nàpols, serà més important que no pot això, perquè el Mundial de Clubs de 2025, aquella nova cosa que volen fer de els que tenen millor coeficient de Champions i totes aquestes coses, el Barça diria que es disputa a plaça amb l'Atlètic de Madrid Sí. i el Barça ha de guanyar contra el Nàpols, esperar que l'Atlètic de Madrid perdi i el Barça tornar a passar, A semis. és a dir, guanyar a quarts i arribar a semis. Si el Barça arribés a semis, es classificaria, però és que el Barça va tindre ahir l'oportunitat de reduir diferències guanyant, però només li va reduir només un sol punt a l'Atlètic de Madrid. Ja, això ja es veurà a veure. I si el Barça aconsegueix també passar d'eliminatòria, serà un molt bon benefici econòmic pel club. També. Doncs, si voleu, repassem el dissabte, aquest dissabte que jugarà el Barça contra el Getafe a les 6:15 al Lluís Companys i ja li quedaran, com he dit, l'Atlètic, Mallorca... 4:15, no sé si quart. Sí, 4:15, que és un 6 aquí, a les 4. 4:15. Doncs, si volem acabar amb aquest apartat, si voleu parlar d'alguna cosa més destacada, Pol, Roger, Arnau, Héctor... Jo crec que ja ho hem comentat tot. Així Tot en general, comentat? no? Sí, jo crec que també. Si voleu anem parlar cap a Girona, anem cap a la capital de les Terres Gironines. Vinga. Doncs sí, Girona torna de Bilbao amb una derrota més, com va tornar de Madrid, amb un 4-0, dues derrotes seguides a la Lliga, que fan patir i complicar la situació de Champions, Pues ojo, ja només estan a 7,
A 6 del Madrid i a 7 de l'Atlètic, que marca com el límit, sí, la I diferència. el Barça té 2 punts al Girona. Exacte. Que si no guanya aquesta setmana contra el Rayo, el podria superar a la classificació. Jo començo a patir, perquè el Girona no estigui a Champions l'any que ve. Jo crec que no, perquè ara ha jugat contra els rivals Sí, ja no més directes, ho però vaig més mirar. difícils. Va jugar contra Sevilla, Real Societat, Madrid, Atlètic. Són uns jugat rivals contra els més durs. complicats. L'Atlètic Club va perdre 2 punts que poder acaben sent vitals contra l'Almeria, Sí, Sí, també. Oh, el Girona també, no? Van Sí, perdre també contra el vam Girona. empatar. Sí, però el Girona dels últims 3 partits només ha tret un punt, dels últims 9 punts només ha tret un punt. Sí que és veritat que ha jugat contra el Real, contra el Madrid i contra l'Atlètic Club, però només ha tret un punt i veurem a veure perquè trobo que perdre contra el Madrid era l'acceptable, però perdre al camp de l'Atlètic Club Home, també és Sí, acceptable. sí, era No fotem. acceptable, sí, però si vas aconseguir No l'objectiu fotem, sí, si també vas és aconseguir acceptable. l'objectiu de la Champions, era un partit que poguessis Bueno, anar a perdre perquè et redueixen 6 punts. pocs equips, guanyen però a és a Sant Mamés, Mamés. o O sigui, és És una a mica Mamés, I por, ara com que està el l'Atlètic Girona Club, guanya, que sí. està molt fort. Està molt fort ara mateix Sí, sí. l'Atlètic Club. Sí, però si et fiques a mirar el partit, el Girona perd el partit per errades. Bueno, Errades en defensa, però errades molt simples en defensa. És que com el Barça. el futbol és Sí, però- és un esport d'errors, O sigui, Sí. si no t'equivoques mai sempre guanyes. No, sí, I però ningú guanya sempre. són errades que jugadors de primera divisió que van segons a la Lliga no haurien de fer. Ah, no? Bueno, són jugadors, no són tops, però estan allà per mèrits propis, però també pots fer errades. Mira el Barça És que... en cada jornada que fa errades. Mira Íñigo Martínez ahí contra... Mira contra el Carvajal, Ximent. Carvajal expulsant a Vallecas per fer una errada defensiva. Claro, és que... A tothom. Però que és Tothom ritme d'olla, s'equivoca. que és diferent. Per almenys l'objectiu de la Lliga ja veig que no el comenteu, no? Ja s'ha acabat, No, El somni, la Lliga- el la somni Lliga ja s'ha acabat, no? Ho veig més probable pel Barça, imagina. La Liga Excel. També ho va dir Mitchell, que el seu objectiu ara és la Champions i que confien. Que... Home, és una temporada extraordinària. L'únic problema és que si el Girona no fa Champions es veurà com un fracàs la temporada. Per certa gent es veurà com un fracàs quan no és pas ni un fracàs que el Girona estigui a Europa League, en el cas que estigui a Europa League. Què pa- Problemes A veure què tècnics. posa, a veure què posa. No teniu ni idea. A la primera volta amb el Madrid, Real i Bilbao, Girona fa... Què fa Girona? Sí, sí, però jugant a Montilivi els 3 partits. Ja. Però que ara el Girona juga contra els equips més... Va jugar a Montilivi. 2 partits, sí, sí. però... en plan... Bueno, que ja s'ha acabat Sí, el que ara somni. El Girona ho té molt difícil i que ara s'ha de Ara- centrar molt en el- difícil que guanyi en la Lliga ja. Champions. Tenim que veure la dinàmica també, I Champions també acabaran. perquè també ve de perdre la Copa. Són Ja, però ara li toquen de 5 equips- partits, 4 que no ha guanyat. Però ara li toquen equips com el Rayo, Mallorca, Bueno. Osasuna, Bueno, el Rayo, Getafe. cuidado. Bueno, també t'he de dir les Rayo. expulsions i no l'han deixat competir la Lliga. També Al té final, lesionats. Sí, A veure si torna ja Machín. Sí. Machín. Ai, tio, Mitchell. Mitchell català, perdó. Ai. A veure si veus- torna Mitchell i el deixen competir ja. Ja veus a Mitchell al Barça, no? O no? A l'Espanyol No, a l'Espanyol podria anar per intentar pujar-lo. Que facin un canvi Sí, sí. A al l'Espanyol Barça. podria anar per intentar repujar a primera divisió d'una vegada. Sí, no? Vaja, la meva. Pujarem. I també vam destacar la renovació del porter, Pablo Gazzaniga, pel fins 2027. Com? Hòstia, renova. Sí, ha renovat fins Que el tinc al 2027. Fantasy, bro, i pensava que estava esperant de lesió. Dic, no fotis. No, ha renovat. 3 anys de lesió, no? Els que estan lesionats són Blind, David López i Toni Villa. Tot i que Blind tornarà, Blind Toni Villa. tornarà. Li falta Toni Villa es va Sí, sí, trencar els els creuats. creuats i el Creuat. menisc contra el Valladolid l'any passat. Sí, Vale. sí. Sí, Doncs repassar el Girona, que jugarà també una altra setmana més dilluns a les 9 de la nit a casa a Montilivi contra el Rayo Vallecano. I ja el mes de març li espera el Mallorca, l'Osasuna, Getafe i Betis. Un calendari més assequible per treure 3 punts o fins i tot empats en alguns per sumar punts cap a la Champions. Doncs, si voleu, ara anem mirant cap a les zones baixes, cap a les zones de Zones altes. segones divisions, que anem a mirar l'Espanyol com va.
Doncs sí, l'Espanyol la passada setmana va guanyar 3-0 a casa contra el Mirandés. Va haver una revolució de l'equip a nivell del joc i també del tècnic, que estava a la corda fluixa. Roger? Sí, bé, veníem primer de derrota al camp del Racing a Santander, que va ser una derrota dura, i després sí que aquest cap de setmana victòria fàcil contra el Mirandés, però és la dinàmica de Ramis, que quan juga fora de la casa perd, no sé per què li passa, i quan juga a casa guanya. Es caga de por, no? I el partit que va ser perquè el Braithwaite li va salvar, que va fer un gol de falta i un gol de penal, perquè si no també se li hagués acabat de complicar. Perquè teniu el Nazario de Hacendado, que si no, no sé què faríeu, tio. No, i per comentar que aquesta setmana és una de les finals per l'ascens, que juguen contra l'Eibar, segon contra tercer, i si guanya l'Espanyol ens posem a posicions d'ascens per primer cop des de la jornada 2, 3 o 4. I setmana que ve contra el Huesca. Un partidàs, Ostres, un partidàs. Jo vull que la setmana que ve vingui aquí Raül i parli una mica sobre una mica la prèvia. Des d'allà ja pot parlar, per Sí, això. també. Des d'allà ens comentarà... Estaran a posicions d'ascens perquè aquesta setmana perdran i... Home, si el Huesca baixés a primera federació seria... Bueno, que a veure, qui juga a l'Espanyol contra el camp de l'Eibar és que és partit difícil, Bueno, jugaran contra Ontiveros, És que juguen segon contra tercer. Bueno, és un partit de qui guanyin i pujarà a primera. Però jo crec que pot sortir molt perdent. Si perd Ramis i es perd amb una imatge en plan com el Santander 2-0 o alguna cosa així, se n'en va 5 punts l'ascens directe i ja llavors potser sí que poden haver-hi canvis, Sí, és que si guanya l'Eibar es fica 4. Primer partit de Ramis. L'últim Huesca contra l'Espanyol, 1-1. En el debut de Ramis. Va ser el debut de Ramis En 2 dies. i el Huesca jugava a casa, El Huesca jugava a casa i va empatar a 1 només contra l'Espanyol, I a sobre era quan el Huesca jugava bé, que els primers partits amb el nou míster... Ara juga pitjor, Huesca. Ara juga pitjor. És que l'Espanyol va de victòria a derrota. Sí, a casa és perd, és com, tu ara si vols arribar a casa ja saps que perdràs. I després, si juga contra el Huesca, guanyarà l'Espanyol. Però vaig estar mirant l'altre dia i és com la dinàmica de tota segona divisió. Quan jugues a casa, a primera no es nota tant. És normal. Però a segona, sobretot A quan segona es jugues a nota casa... molt i a primera federació també, i a segona federació també, que quan jugues com a local es nota. Sí, el primer classificat, que és el Leganés, només es separen 9 punts, Del 8è al 9è, Bueno, és el mateix de sempre, no? Sí. Sí, després, és una lliga que està molt compacta i si guanyes 3 partits seguits, potser te'n vas a dalt, i si perds 4, el Girona te'n vas amb el Villarreal B o el Alcorcón. El Girona, l'any que va pujar el Girona a primera divisió, anava a dir a l'inici de la categoria per baix, va guanyar 4 partits seguits o 5 i es va ficar a dalt. Sí. És una classificació que deien l'altre dia que estava molt igualada des de fa anys, i a sobre que no hi ha un equip que destaqui molt a nivell de... El Leganés. Bueno, sí, destaca, però... Fa gràcia que quan parlem de l'Espanyol parlem més de segona divisió que de l'Espanyol. Però l'Espanyol és història aquí a Catalunya. Hem de parlar sobre temes d'actualitat, a veure com afronten els partits per les pròximes jornades. Quan pugem a primera ja farem un programa extens. Un especial espanyol. Sí, que jugarà, com ja he dit, el pròxim 24 de febrer, el dissabte, a les 6:30 de la tarda, a Ipurua, a Eibar, i després el cap de setmana següent contra el Huesca, a Cornellà, després al Corcón, Zaragoza i etc. Acabem aquest punt de l'Espanyol i ja ens enfoquem cap al motor, a les 4 rodes de la Fórmula 1. El nano es una bala azul que sin cañón dispara en un circuito directo al corazón. El nano no es humano, el nano es inmortal y sale en las revistas junto a Hulk y a Superman. Doncs sí, el nano que es torna a pujar al cotxe a Bahrein amb els tests de pretemporada, torna a començar un altre cop la temporada de Fórmula 1 de 2024 amb cotxes renovats i noves modificacions a nivell d'aerodinàmica, xassis i tot. I avui tenim a Héctor, però abans de parlar amb l'Héctor i tot dels cotxes, avui no està Marc, Felipe tampoc Monclús, com hem dit al principi. Els Marcs estan de baixa. Estan de baixa. I Chiquibai tampoc està aquí, que ho va demanar Marc Felipe l'última vegada. No sé què... Li va enviar un correu, no va contestar.
Una llàstima, Una llàstima, a veure si... Se li ha pujat la fama al cap. Sí. Sí, a Raül també el volia tindre per aquí, li volia fer unes preguntes, perquè ja no està amb els seus amics en el pati, però tornant a la realitat, anem amb la Fórmula 1, des de pretemporada, Héctor, nous cotxes, noves especificacions aerodinàmiques a Bahrein. Què pots comentar del que has vist en el circuit? Doncs ha sigut una primera jornada de pretemporada interessant. Hem vist a Verstappen, com no, dominar i molt, perquè li ha tret un segon i unes dècimes al segon classificat. Sembla que Red Bull està una altra vegada un pas endavant de la resta. Han agafat una nova... Adrian Newey ha agafat i ha dit ens estan copiant el cotxe? Faig un concepte totalment diferent. I s'ha presentat a Bahrein amb un cotxe sense sortida de pontons i, bueno... Però... Jo no ho veig perdut tot. Guanyarà Verstappen al Mundial, però... Jo confio que com a mínim De 33 hi hagi s'apropa. 10 carreres que no els guanyi ell i que deixi que guanyi algú Bueno, altre. 10 no sé, però 5 o 3, 6... 4. Perquè si només hi Sevilla ha... era 33. Home, si només hi ha 5 o 6 carreres que les guanya algú que no sigui Verstappen, doncs tornarà a ser... Avorrit no, perquè l'any passat no va ser avorrit, perquè tu no? miraves, Molt traies comparat. a Verstappen i era divertida la carrera, però sabia sempre qui guanyaria, com a classe a vegades, doncs... Però el cotxe que ha portat Aston Martin és innovador, però jo crec que per guanyar alguna carrera... Dels testos, jo crec que en pots extreure molt poques conclusions, O res. És que només és pel circuit. Jo crec que és... Tots menteixen. No, jo crec que fas com una pretemporada, com unes pràctiques abans d'arribar al primer Gran Premi, que és a Bahrein. Jo crec que només treuen conclusions del circuit de Bahrein i ja està. Perquè dels altres no saben res en com van en cada curva, en cada sector. Abans feien a Catalunya. Sí, feien Catalunya i Bahrein o Catalunya i un altre Catalunya circuit. que O Jerez, per exemple, també. era un dels Feien circuits allà. que més bé els anava perquè hi havia Sí, hi ha de tot. sectors de tot Sí. i eren dels més apreciats, però... Els diners manen. Exacte. Money talks. Els diners manen i si te'n paguen el doble a una altra banda, doncs te'n vas amb aquella banda. Però jo crec que els testos no se'n pot treure res, perquè al final hasta els equips es menteixen entre ells. Jo crec que el dia clau serà el demà, el dia 3, divendres, per la tarda. Dia de hora, quina? No, per la tarda, quan es faci de nit, hora de carrera i quali, que jo crec que serà l'hora perquè ficaran tot el que es diu, tot del motor de potència i tot, i es veurà on està cada equip. Creiem tots que guanyarà Verstappen al Mundial? Sí. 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 A veure, que Sí, avui però no de 230 punts. A no ser que Checo Com Pérez... l'han No, avui Ah, Checo Pérez està, ara mateix està 8è a la qualificació. A lo bajín. Va. Sí, els dos Ferraris primers, A los Cecchini. que és una mica sorprenent que el passat dia Verstappen quedi primer amb un segon de diferència i el seu company d'equip estigui 8è. S'haurà de veure també qui serà el segon classificat, és a dir, si seran Ferraris, seran Mercedes, serà Aston Martin, McLaren o escola per allà, perquè no conto pas que la resta... Bueno, això és l'intriga que té ara la Fórmula 1. RB, cuidado, El Visa Caixa Partner no sé Twitch. Visa Caixa PRB Tro Rosso Alfa Tauri. El Felipe li diu Partner Twitch, perquè va amb tot acompanyat. Bueno, però... la rivalitat Twitch-Kick, cuidado. Contra Kick, Sauber, I la casa d'apostes de Stake. Stake. Orlen, Alfa Romeo... Està Estan complicat. aquests equips i després Andretti no aporta la Fórmula 1. Mentre sigui més divertit competir a la primera plaça, és que al final competir a la segona o la tercera no és tan divertit, però... Ja. Bueno, però tens la intriga aquella a veure que si Verstappen fa alguna malament, pues, a lo millor està Piastri, a lo millor està Alonso... I l'any passat s'equivocava, tenia tanta avantatge Ja. que Però- podia inclús parar el cotxe, tornar-lo a engegar i no l'avançava ningú, de lo sobrat que arribava a anar. No sé si va arribar a doblar un dia el tercer classificat, no me'n recordo. Ara. No, jo crec que ha arribat com No a... sé si a Catalunya va arribar fins al 6è o alguna cosa així, però... No, va arribar fins a un gran premi, com a molt el 5è, por ahí, 6è. Depèn del circuit si és molt llarg o no. I també jo crec que tampoc no es poden treure moltes conclusions perquè el circuit és una mica diferent
a nivell d'especificacions depèn de quina càrrega aerodinàmica porta respecte a altres circuits o no. I jo crec que això pot afectar en altres circuits i tot. No sé com ho veus tu, Héctor. Al final, els tests serveixen més pels equips per veure si les dades que tenen al simulador es correlacionen amb el que es veu a pista i també per si no falla cap cosa. És això, bàsicament, els tests. Veure temps... Al final és més pels espectadors que per ells mateixos, perquè ells ja saben el que fa el cotxe. I només esperen a veure si el que s'ha passat al simulador... Els hi serveix també per veure una miqueta com van els altres cotxes. Això també. I què opina? Però al final tothom I per veure les característiques de cada cotxe, per això tenen fotògrafs a cada curva per fer fotografies de com és el cotxe en cada punt estratègic. I què opines, Héctor, de l'enfado que ha tingut Alonso amb la FIA sobre que no poden rodar més temps? Bueno, aquest senyor, Alonso, ha estat des de 2001 i es va tirar 10 anys amb tests infinits, bàsicament. Està acostumat a una altra cosa. I jo crec que és normal, perquè tenir pels equips què són, 12 hores en total? Sí. No, 24. No, 24. Sí. Però el pilot 12. El pilot 12. Sí, pel matí Que un pilot... ara encara menys, perquè Alonso s'ha trobat amb la bandera vermella aquest matí i s'ha quedat hora i mitja sense rodar. Doncs sí, un pilot només té 10 o 12 hores per preparar-se per una temporada completa, doncs massa estricta. Jo, últim apunt abans de canviar a Fórmula 1, a mi el que em fa més por de Red Bull és que quan va fer la volta a Verstappen, que es va posar a un segon per davant, van enfocar les cares al garatge i s'estaven tots partint el cul, com dient, tenim aquí el motor a baixa potència... Verstappen va fer un 31.5, em sembla, o un 31.4. Leclerc, aquesta última sessió, va fer un 31.8, Sí, avui els Ferraris van bé. Ja ho ve. Esperem que hi hagi una mica de... No hi ha tanta diferència. Un segon no hi haurà. No, això segur. Ja, mig. Menys. 2-3 dècimes. Bueno, demà tindrem l'últim dia de test, demà divendres 23, al matí de 8 a 12 del matí i per la tarda de 1 a 5 de la tarda. I ja la setmana que ve tindrem la primera carrera dissabte del tema del Ramadan d'Aràbia Saudí, que no es poden fer dos carreres seguides en menys de 7 dies i per això la fan dissabte a Bahrein a les 4 de la tarda i ja repassarem tots els horaris en el podcast de la setmana que ve i tot. I fins aquí jo crec que hem cobert bé el tema, com van els tests i tot. I ara ja anem cap al joc, que ve el més interessant. Doncs sí, tornem amb la secció del joc, que la trobàvem a faltar. Vam fer un pensament de com havíem d'afrontar cada secció i tot. I entre tot el grup i tothom hem fet el pensament que era la millor opció. Repassem per l'Héctor i per tots els oients de Fórmula Gol de Spotify i YouTube, que ens poden seguir cada dijous. Són 4 o 5 preguntes de futbol, igual de Fórmula 1. Fem així un repàs, sense res, Raül, ni res ara. Jo diré la pregunta, diré pregunta, us sonarà el so de la pregunta, que fica el nostre realitzador. Sí, perquè... I després sonarà la pregunta i farem com un passapalabra. Comencem sempre de fer una vegada jo, tu, i una vegada tu i així. Roger, Arca, i quan falles, eliminat. I segueix la ronda fins que hi ha un guanyador final. Quan arriba a Fórmula 1 jo estic fora. Què voleu fer? Primer una d'esto o intercalant Fórmula 1, futbol? Intercalem, no? Intercalem, així Arca pot jugar una miqueta més. Exacte, sisplau. Per on voleu començar? A mi em dona igual. Per Fórmula 1, així acabem amb futbol. Val. Sí. Vinga, doncs Fórmula 1, va. Doncs anem amb Fórmula 1, la pregunta número 1. Quin és el circuit on més victòries ha guanyat Lewis Hamilton a la Fórmula 1? Comença Héctor, no? Jo? A veure, aquí hi ha trampa, he dit un, però Clar. poden haver... Ah, vale. Són 2, Hongria i Canadà. Una està bé i l'altra malament. No diré la resposta, quina és correcta. És així. Bahrein i...
Hi ha una que ha dit que està correcta, no la diré. I la que ha dit ell. Però quina és? Hongria. Estem amb les mateixes. Hongria, Silverstone. Correcte! Vamos! Cerda Silverstone. I 8 vegades, 8 vegades. A Hongria ja Silverstone ha guanyat. Ara anem amb la pregunta de futbol, la primera. Ara començo jo. Comencem amb l'Arnau. Quin ha sigut el resultat de menys època, el més recent, entre el Barça i el Girona en competicions oficials? Com? L'últim resultat més recent del Barça-Girona. 2-4. Vale, i el primer? 2-4, vale, molt bé. Ja està. Molt bé. Com no he dit el més recent. L'últim... Últim. El més recent, el que Ah, han vale, jugat... pensava que deies sempre del primer i l'últim. No. Ah, vale, per això estava dient lo de porro, digo, joder. No, el més recent. Vale. Doncs Ja anem a... fàcil. Sí, és que avui he fet un dia... Vale, ha tornat vale. una mica més senzill, Vale. més per agafar el ritme, saps? Perfecte. Segona pregunta de Fórmula 1. Ostres. Amb l'Héctor, no? És fàcil, aquesta. No, ara jo, no? No, Fem per... Ara jo... Tu, Vale, fem. sí. vinga, A veure, sí. Pol. Bueno, va. Quin és el pilot més jove en guanyar un gran premi de Fórmula 1? Sí. Com es deia? M'has de dir el pilot i després el circuit i l'any. Sí, home, va! A veure, és fàcil. No, més que l'any d'escuderia, no? Sí, com es deia el tio? Bueno, l'any, en plan, quants anys tenia? Fernando Alonso amb 19 anys. No, incorrecte. Conta sprint o...? No. Bueno. A veure, no és sprint, és una pista, no és sprint. Hamilton amb McLaren? No. Verstappen. És veritat. Hòstia, és verdad. És veritat, de tocs que surten per Verstappen, però no me'n recordo quin circuit. És veritat. Això de no igual. Pot ser Espanya? Correcte. 2016, quan es van tocar a Rosberg i Hamilton. Ara m'he recordat, tio. Jolín. 2 Molt punts, bé, ja molt porto. bé. Ho tenia a la punta de la llengua. 2 punts, ja porto. Roger Pujol. És que aquesta és per Roger, en plan... Fernando Alonso. Jo crec que abans que ho faci Roger, perquè ara ve de l'Espanyol, hem de fer una altra. Val, ara Héctor. Següent pregunta. Quin és el màxim golejador històric de l'Espanyol? Tamudo? Molt bé. Vale. És que són fàcils, Sí, És que si no era aquí anava a ser així. A lo millor anava a dir Sergio García o algun d'aquests, sí. Gerard Moreno. Sí. Que va, home, que va. Següent pregunta de Fórmula 1. Vaja. Quin és l'equip més exitós de Fórmula 1 en guanyar un Mundial de Constructors i Pilots? A la vegada, És fàcil, aquesta. Vols tu? No, comença ell. Roger. Si no l'endivinaré jo. Ferrari. Quants? Com quants? Quants títols? Això dona igual, has dit el primer, no? Per dir amb quants títols? Hòstia. 2. Està entre el 13 i el 17. 15. El triple? Un més a dalt. 16. Molt bé. Següent pregunta. Ara vas tu. Ara vas tu. A l'era del Barça, quan estava Andrés Iniesta, li deien el mago. Us en recordeu, no? Sí. Quin era un altre jugador que havia jugat en el Barça que li deien aquest mot? Jo ho sé. Ho puc dir o no? Un altre No, li toca a la jugador. persona. Un altre jugador que va Ah, jugar al tio, Barça sí. que li deien el Arribaràs mago. tu, Sí. The Winster. Ho puc dir? Ho sabeu vosaltres Espera. o no? No, primer jo, després Espera. Héctor. Tu, una mica d'atenció aquí. Prova, tria triple. Un altre jugador que li deien el mago. Riquelme. No. No? No. Hòstia, pues jo anava a dir Sí, Riquelme, yo tenía el mismo, ¿eh? Jo t'anava a dir Riquelme. No era Riquelme? Ho vaig buscar Clar. l'altre dia i sortia Riquelme, No, pues a mi no. Oh, vaya. Pues le llamarían a Boca al mago, Les supongo. meves fonts diuen que no. Les teves fonts diuen que no, vale. Són contrastades. Sí, són contrastades, no normatives. Bueno, pues... Vinga, Héctor. Héctor. El mago, tú. El mago, ostres. Pues És si un no- jugador exitós que brillava al camp.
Iniesta per ser calvo. Va, tio. És el que anava a dir. Calla. És que ja ho ha dit, tio, Raúl, tio, ja ho ha és que és el que anava a dir dit. ara. Sí, és que ja ho diu, tio. Griezmann. ¡Ah, coño! ¡Ronaldinho! ¡Ronaldinho! ¡Joder! Bravo. No, és que Es ja ho mi he dit. culpa que Griezmann celebra así. Però si ha fet així, no així. Más o menos. Ha fet així. La he hecho. Griezmann. Bueno, se'm pregunta o... Sí, següent. No, encara queda una de Fórmula 1. Per mi. Quin és el pilot de l'actual parrilla que ha corregut més grans premis sense aconseguir cap victòria? Ostres. Bota. Bota. Botas no. La Botas ha guanyat el Mercedes. Vaya. Lando Norris. No, però anem... Passa ja. Hülkenberg. Sí, correcte. Joder. Joder, se l'ha quitat Norris. No, Era el que anava a dir ara. Ja portem 35 minuts, ja anem acabant així, portem l'última pregunta abans del segon ascens del Girona, que va pujar a primera divisió, va jugar molts play-offs a segona i va perdre. Abans de pujar directament quan van quedar 1-1 al camp del Saragossa, a casa contra el Saragossa. Quines dues eliminatòries van ser les que van perdre aquells play-offs? Rayo. Com has dit? El 2017, Vale. abans de pujar per primera vegada, van jugar eliminatòries anys anteriors, 2015 i 2016. 2015, la del 2014-15... Sí, és a dir, després de l'ascens amb el Saragossa havien jugat dos aliats. Una... Hòstia, no va ser una diria que va ser contra... a mateix Saragossa. Dic d'eliminatòries play-off. Sí, una diria que va ser contra el Zaragoza i l'altra contra el Almeria. Una està correcta, l'altra no. L'Almeria està correcta. Zaragoza 1, l'altra... El Depor. No, Almeria la ves? no, Zaragoza-Elche. no. Perquè hi ha un que és correcte, l'altre Sí. A l'Almeria. Has dit... O al Zaragoza. no. No ho diré, perquè si no... Almeria-Betis. No. Merda. Betis? El Betis estava... El Betis, bueno. No, el Betis està a primera, ja. Des del 2014. Mira, jo us dic una Mira, pista. em deixes una altra oportunitat? No. Eibar-Zaragoza. No, Eibar va guanyar l'any que van pujar contra el Tenerife. No. Héctor, digues, tira el triple. La del 2014-15 és Zaragoza. L'altra, en l'any següent, és un altre equip. Rayo Vallecano. No, Rayo Vallecano és 2020. El Huesca. Ojo el Huesca, Ho dic, us rendiu? No ens rendim. Zaragoza i Las Palmas. No. No ens rendim. Raúl, què creus? Actualment està a primera divisió. Hòstia. Villarreal. Cádiz. No. Granada. Roger. Zaragoza-Granada. No. A veure. Héctor. Zaragoza... És un partit que va haver-hi molta gent visitant el camp de Montilivi i van perdre. Ah, sí. Gran pista. En plan, molta afició. No és el típic que vas allà amb poca afició, sinó que van impedir la zona visitant. En sèrio no era el Cádiz. No és el Cádiz. No és el Cádiz, joder, en sèrio. Zaragoza i Osasuna. A la Lliga... Sí, a la Lliga... correcte. Tituler! Bravo. Pues fins aquí, no? Sí, bastant fàcil, no? Sí. Menys Sí, alguna... Estava. Bueno, Era molt assequible. Esta última muy fácil, molt fàcil l'última. Bueno, és que és que vaig pensar i vaig dir, bueno, la primera Està vegada... bien, està bien. Primera vegada és després de vacances i tot, és molt Verstappen, complex i tot. Verstappenín. Sí, va guanyar 2016. Con 18 años, tú. Fernando Alonso amb 19 anys. Sí. Estaba en Minardi, 19, el pobre. Doncs anem acabant ja el programa d'avui, dia 22, d'aquí a Fórmula Gol. Temps rècord, Sí, no, perquè ja ho hem fet més curt, perquè sigui més entretingut, més directe, més assequible per la gent, per escoltar-ho, si ho escolta al sofà de casa, a l'autobús, de camí al treball, als estudis, de tot. I des d'aquí, moltes gràcies a Héctor per venir, per cobrir les nostres baixes dels dos marcs. Gràcies, Un aplaudiment, Héctor. També a Arnau Conillera, a Roger Pujol, a
Pol Martínez, també salutacions a Raül des d'allà dintre i a tot l'equip, i també una salutació als vostres amics i familiars. Avis. Sí, de tot. I moltes gràcies per tothom per escoltar el podcast de Fórmula Gol i fins la propera. Adéu.